els sons dels animals. Ace, ruc, somera. El verb és bramar perquè l'ace, el ruc o la somera brama. La locució verbal fer l'ace vol dir fer animalades. Fer d'una puça un cavall és una locució verbal que vol dir fer exageradament gran una cosa que no ho és tant. El porc rondineja o gruny. Fer el porc vol dir mantindre una conducta reprovable. La vaca i el bou mugeixen. I per indicar que tenim una dificultat o una situació delicada o compromesa, podem utilitzar aquesta locució verbal que és agarrar el bou per les banyes. Així hi ha una locució que s'usa per indicar que si en lloc d'actuar només es parla, es poden perdre ocasions beneficioses. I per això utilitzem ovella que bela perd el bocí. Per indicar que les persones que criden i amenacen molt sovint són menys temibles, utilitzem o emprem una locució que és gos que lladra no mossega. El gat o la gata maula o meula i quan vol demostrar afecte, ronca. Aquesta locució verbal, emprenyar la gata, vol dir entretindre un assumpte. La rata güeia. A la rata que només sap un forat, prompte se le fa el gat. És una locució que vol dir, bàsicament, que cal ser astuts o previsors per a evitar els perills. La serp xiula. El lleó brama o rugeix. El llop udola. Menjar com un llop vol dir menjar amb molta gana. Fins ací l'episodi d'avui. No oblideu deixar els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Adeu!